Mira, felicitar a los chicos por la victoria y por el trabajo que han hecho hoy. Creo que hemos hecho tres cuartos en general muy, muy buenos, de mucho nivel, creciendo durante el partido, entendiendo el equipo que queremos ser, moviendo bien el balón. Bueno, creo que en los tres primeros cuartos hemos sido mejores que Castelló y hemos cogido una diferencia, ¿no?, grande, que hemos ido ampliando, nos recortaron un poquito, pero en general la íbamos cortando, ¿no?, controlando. El último periodo hemos cometido 11 pérdidas de balón y ellos lo han aprovechado, ¿no? Y yo diría que es el punto negativo porque es justo en el último periodo y te vas con ese sabor agridulce de haber hecho muy buen baloncesto, pero en el último periodo pues nos ha faltado esa regularidad que sí que habíamos tenido los otros tres cuartos de partido. ¿Preguntes? Gerard, primer partit de Cameron Crutwick aquí al Barris Nord. S'ha sortit, però ja no només amb les valoracions, sinó amb com va anar una mica tots els sistemes i a tots els companys. Sí, ho vam comentar que era un jugador que sabíem que passava molt bé la pilota. Ens estem començant a conèixer, ens estem trobant i bueno, ell, com bé dius, és un jugador que llegeix molt bé el joc, no?, i que entén molt bé el joc i que fa millor als seus companys. Aquí li fiquen 5 assistències, però jo crec que com a mínim n'ha donat 9, no?, com a mínim. I, bueno, pues, ha de seguir treballant, ha de seguir coneixent-se amb els companys i hi haurà dies que ell, pues, com avui, ressaltarà i altres dies que un altre i es tracta de ser un equip, però sí que se l'ha de felicitar, no?, perquè amb el poc temps que porta aquí, pues, avui ens ha ajudat molt. Què et quedes del partit d'avui? I com està la segona? Em quedo amb moltes coses, no? Jo crec que hi ha hagut moments de molt bones defenses, no?, que hem sigut un equip capaç de recuperar pilotes i jugar un ritme alt, contraatacar, no? Em podria quedar amb moltes coses, no? Crec que, pues, també hi ha coses a millorar, hem de tancar a vegades millor el rebot, no? Però en general em quedo amb moltes coses, com en moments hem sigut capaços de circular la pilota d'un costat a l'altre, no? I que crec que ells ho han intentat tot, no? Ells han canviat la defensa individual a zonal, han canviat la defensa del bloqueig directe, han fet mil canvis i no podien, no? I no els ha sortit. Llavors jo crec que és mèrit nostre, no? I, bueno, pues, la lesió del Jaume, pues, ha trepitjat un rival i ara hem de... Se li ha torçat el turmell, no? Hem de veure quina gravetat té l'esguins, no? Però de moment no té bona pinta. Gerard, hem vist que segurament és el partit que més transicions al contraatac hem aconseguit fer. A què es ve donat? És que Castelló igual no ha estat encertat amb això o és que s'ha intentat fer molt més ràpid que altres partits? Bueno, jo crec que aquí el públic ens dona molta energia, no? Ens contagia i llavors nosaltres, si fiquem aquesta energia defensiva, jo crec que som capaços de recuperar pilotes, provocar mals tirs al rival, no? I quan hi ha un mal tir del rival, pues, si som capaços de tancar bé el rebot i sortir ràpid en contraatac, jo sempre ho dic, no? I aquests, almenys des que jo estic aquí entrenador, crec que quan defensem bé i controlem el rebot, nosaltres som un equip molt perillós, no?, en les transicions, i crec que des de l'inici hem estat molt bé defensivament, a més amb un alt nivell d'encert exterior i pues, per això jo crec que hem agafat aquestes diferències.